no donin per fets els vots d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquestes suposades majories. Senyores i senyors de Junts, no tenim per descomptats els nostres vots senzillament perquè vostès són independentistes com ho som nosaltres. I senyors i senyores del PSC, no donin tampoc per descomptats els nostres vots perquè vostès es considerin d'esquerres com ho som nosaltres. Volen que els digui una cosa? D'esquerres independentista, el president Aragonès. I la darrera legislatura no només no li han donat els vots, ni per independentista, ni per ser d'esquerres, sinó que han jugat entre vostès i s'han coordinat per desgastar el govern. Si pretenen que els donem suport, han de tenir clar, a més, que els nostres vots no serviran en cap cas per revertir les polítiques transformadores que hem tirat endavant els darrers anys i que vostès tant han criticat i denostat. Prenguin-s'ho seriosament, perquè nosaltres farem val de les nostres 20 diputats i diputades i serem molt exigents. I tampoc juguin amb el calendari electoral en benefici propi o per pressionar-nos. Nosaltres sempre hem assumit les responsabilitats i ho farem tantes vegades com calgui, però avui la responsabilitat els toca assumir-la a vostès i així evitar una repetició electoral.